l'actuació de diumenge amb motiu de la Festa Major. Val a dir que els castellers de Terrassa, en el transcurs dels assajos, han aconseguit provar amb èxit el seu primer 2 de 8 i que de cara a diumenge es proposen carregar-lo. Els Minyons, per la seva banda, intentaran igualar la gran actuació d'ara fa un any. Eufòria i la nit al local d'assaig dels castellers de Terrassa. Acabaven de provar el 2 de 8, el castell més important de la seva història, en l'últim assaig abans de l'actuació de diumenge que ve a la Festa Major de la ciutat. No va ser pas fàcil. No ho van aconseguir fins al segon intent. Si diumenge el carreguen i el descarreguen, se situaran a l'èlit del món casteller. Només 7 colles a Catalunya han fet alguna vegada aquest castell. Als últims temps, els castellers de Terrassa han ampliat les seves files, una altra raó que els fa creure que diumenge faran el 2 de 8. Salutacions des del Raval de Montserrat, a Terrassa. Els castellers de Terrassa que avui, per una vegada, podien robar bona part del protagonisme als Minyons. El motiu és que, si tot va bé, els castellers de Terrassa poden provar per primera vegada el 2 de 8 en folre. Això és el que cridaven dijous en un assaig als castellers de Terrassa, que el van acabar molt optimistes. El 2 de 8 en folre és l'objectiu de la colla per aquesta diada de la Festa Major. I si estaven tan optimistes era perquè havien fet el millor assaig des que estan provant aquest castell. El comentari general és que es tirarà, però tot depèn d'altres circumstàncies. Per exemple, que hi hagi a la plaça tota la colla, cosa que es dona per segura. La segona és una mica més difícil, que vagi bé el 3 de 8 amb què començaran l'actuació i que encara no han provat aquesta temporada. L'intentin avui o no el 2 de 8 en folre ha provocat que els castellers de Terrassa comencin la temporada més il·lusionats que mai. Si finalment el 2 de 8 en folre és un èxit, els castellers de Terrassa creuen que s'obrirà una nova etapa en la colla. El motiu és que, mimèticament, s'incorporarà més gent a la colla i això farà que es plantegin altres castells en folre, com el 3 i el 4 de 9. Vam anar a la colla, està. Segons! Podem veure ja els castellers de Terrassa que obriran plaça en aquesta diada de la Festa Major. Ho faran intentant el 3 de 8, un castell per ells molt important. Recordem que aquesta temporada encara no ho han provat mai, que al llarg de la seva història només, entre cometes, ho han descarregat en 4 ocasions. I és doblement important perquè de per si és un castell que està al límit gairebé d'aquesta colla i a més ho és també perquè si el descarreguen han anunciat per la segona ronda el primer intent d'aquesta colla de 2 de 8 en folre. Hem de dir que aquesta estructura l'han desmuntat ja una vegada i ara ho intenten novament. Està millor ara, Joan Romero? A mi me sembla que està quasi igual com el primer. El que passa és que com que estem una mica escairats, no veiem la rengle de cara. Havíem una miqueta de cara, però està una miqueta així, doncs, de costat, i esclar, doncs... Abans comentaven els castellers que el problema és que estava massa obert. I poder aquest de l'esquerra està una miqueta obert. Ara, si no es mou, el castell podria anar molt bé. Pugen ja els quarts. És ja, doncs, un intent de 3 de 8 dels castellers de Terrassa. El Pol està molt bé, va pujar molt finet. Aquesta veu que poden sentir de fons no és pas la del cap de colla, perquè el cap de colla puja en aquest castell, és un dels terços. I el que, diguem-ne, dona les instruccions és en Sebastià Vilà, un excap de colla. Vinga, l'entrada als 15, suau i maca, Vinga, va molt maco. 15 ja col·locats. Va força bé, si l'aguanten així, que el quart sembla tindrien de treballar-li una mica més finet al ter. I ara començaran a patir amb l'entrada de tot el pom de dalt. És un castell molt fi, és un castellet molt bel, de gent no gaire grossuda. Molt descarregat de pes, han entrat ja els dosos. Va bé, de moment va bé el castell. El castell s'ha assentat. A punt d'entrar ja la cotxadora. Ho fa ara mateix, el podran carregar, el castell està bé.
El Castell ho porta molt bé, molt bé. Està bastant segur. A punt d'entrar ja l'enxaneta, a punt de coronar, 3 de 8, carregat pels Castellers de Terrassa. Té pinta de poder-se descarregar, eh? Molt bé, no, això, si va bé, si va tranquil, això ho descarregaran, no hi ha cap problema, no hi ha cap tècnic ni segon que esté petint. I tu, Joan Romero, que paties per l'ofí que eren aquests segons i l'han aguantat molt bé, eh? Això són segons que inclús per fer un castell de nou, eh? Molt bé, els Castellers de Terrassa. Ara aquest segon d'aquí s'ha sentat una mica a la rebrincada del team, però ha anat molt bé. Els Castellers de Terrassa que acaben de descarregar el primer 3 de 8 de la temporada. Es queixava aquest segon, es queixava de les mans del darrere, se queixava, però ha anat molt bé. Doncs Joan Romero, això ens assegura gairebé que veurem el primer intent de 2 de 8. Doncs ho veurem, sí. Aquí tenen el cap de colla, en Carles Vistué, un dels terços d'aquest 3 de 8, i que veuran posteriorment també pujar en el 2 de 8. És jove, eh, aquest? Molt jove. Molt jove. Molt jove i molt finet. Sí. Ja poden sentir a la colla com estan reclamant 2 de 8. Aquí podem veure la repetició. Fins aquí el castell, bueno, jo diria que durant tota l'estona ha anat molt bé, però aquí es pot veure com l'estructura no ha patit. No ha patit gent. Ha anat molt finet. Una mica lent, però molt fi, i no ha hagut res en cap moment. I aquí la canalla treballant. La canalla aquí es veu molt bé. Poden veure ja els segons del 2 de 8 en folre que intentaran tot seguit els Castellers de Terrassa. Primera vegada en la seva història que ho intenten. Per una colla aquest deu ser un moment de nervis i un moment, evidentment, importantíssim. Hombre, és la primera vegada que lo intenten. Suposo que els nervis han de ser. El que passa és que és un castell que han d'estar molt serens perquè han de treballar molt bé. És a dir, que els nervis lo han de deixar. Sobretot, especialment important és no tenir nervis en un castell d'equilibri, com és aquest. És un castell que és de bastant equilibri. Aquí poden veure ja els segons lligat per les dues crosses, que són els homes que els agafen per sota, i els homes del darrere, que lliguen les crosses i el que fa de segon. Posen agulla, nosaltres en els dos ja no fiquem d'agulla al mig. Ells encara veig, doncs... L'agulla és el casteller que es posa entre els dos segons. L'agulla és, sí, el que va al mig de los dos segons. Nosaltres últimament no fiquem agulla. I és clar, doncs... Podem ja veure els terços col·locats i com la resta del folre està començant ja a pujar al damunt de la pinya. Bueno, lo tenen força bé. No es veu nervis, per ser la primera vegada que ho fan. Es veu la gent tranquil·la. Fer castells en folre per una colla que no ha fet mai deu ser tot un món, no? És descobrir una cosa molt nova. Si en els ensajos... És a dir, han apretat en els ensajos aquest tot, i per lo que es veu, lo porten preparat. No venen a ensejar-lo aquí a la plaça. Vostès no ho poden veure, però els minyons estan reclamant als components de la seva colla que vinguin a posar pit i a posar mans en aquest castell. Una cosa molt interessant. Participa bastant la gent del poble, veig moltes camises de gent. Els minyons, en aquest cas? No, i inclús gent del poble. Gent del carrer, sí, exacte. Gent del carrer, veig força gent. Quarts col·locats, hem pogut sentir l'ordre perquè pugin els 15. Atenció, intent de 2 de 8 en folre dels Castellers de Terrassa. El porten una miqueta estret. A veure... Pugen ja els dosos i puja ja la putxa de l'enxaneta. Ara és quan venen, doncs... Una miqueta estret, molt estretet, veus, de dalt ja se toquen els dosos. I treballant de valent el folre. Han de treballar, el forro treballa força bé.
Està patint sobretot. Estan patint de terços. La rengla que mira l'Ajuntament sobretot està patint. Ara la poden cargar si continua. Atenció que està la cotxadora ja col·locada. Ara... A punt, a punt. Si fa una mica de via el carregaran. Ja està. 2 de 8 al folre carregat. És el primer 2 de 8 al folre que carreguen els castellers de Terrassa. Si aguanta aquest ter, lo podrien descargar. Esperem que no es giri, però estan patint i de valent els terços. Si no salta aquell quart... Ai! Llàstima que lo tenien descargat. Jo crec que ha estat... La precipitació perquè el tenien per descarregar. Llàstima, perquè una mica de serenor. La canalla s'han precipitat a l'hora de baixar i allò ha sigut la rebrincada que el ter no l'ha pogut aguantar i... Gairebé els dosos s'han llançat, gairebé. S'han llançat. Ha sigut una llàstima, perquè lo podrien haver descarregat. Sigui com sigui, ja tenim 8 colles, qui ho havia de dir fa uns anys, ja tenim 8 colles a Catalunya que fan el 2 de 8. Vaja. Fins fa molt pocs anys eren 3-4 les colles. Aquí veiem la repetició. De totes maneres, jo ho veia una miqueta estret, el castell. Però era defensable. Era defensable perquè no anava molt finet i bé. Aquí és quan ha fet l'aleta i a partir d'aquí la canalla potser s'ha precipitat. El castell ha sigut maco, ha anat molt bé, no ha hagut massa rebrincades i se podria haver descarregat. Molt bé. Aquí l'aleta i ara potser veurem el moment en què la canalla s'ha precipitat. Aquí ho veiem. Aquí ara veus, aquí aquests dos o ha relliscat o marxa... Jo crec que l'has tirat l'altre dos com a conseqüència de la canalla quan baixava per la seva esquena. Ha sigut una caiguda molt estranya, però bueno, és el que tenen els castells. Sigui com sigui, els castellers estan força contents i tenen motius. Sí, ja poden estar contents, ja. Comença la tercera ronda d'aquesta diada de la Festa Major de Terrassa. Els castellers de Terrassa estan disposats avui a fer la millor actuació de la seva història. I és per això que intenten tot seguit el 4 de 8. Dels 3 castells que aprovaran avui, en principi és el que tenen més per la mà, perquè aquesta mateixa temporada ja l'han descarregat en 3 ocasions. Que tenen, perquè si... Més fàcil, això sempre entre cometes. Sí. Ara, com que estan contents del 3 i del 2, doncs bueno, el que no s'han de fer és confiar i pensar que l'han de fer, aquest castell. De moment, confiances poques perquè ja han desmuntat una vegada l'estructura que no la veien gens clara. Vale, el tronc darrere. Vale, vinga, terços tal. Pujant ja els terços. Sí. He vist tu, Molt estretet. Sí, jo anava a dir fins i tot una mica tancat, no? Sí. Ara. Vale, Carles, vinga. Ferro, aquí, tronc, vol, quarts amunt. Quarts amunt, intent de 4 de 8 dels castellers de Terrassa. Molt aplomat, pugen els pisos molt... La polla molt aplomadet. Quadradet i maco, Vinga, anem a treballar. I de moment ho porten força bé. Vinga, parat aquests 4, Vinga, que no es desfiguri que està molt bé. Dosos, aixecador i enxaneta. La veu de fons que poden sentir és Sebastià Vilà, ex cap de colla, perquè el cap de colla, insistim, Vinga, l'entrada als 15. ha pujat avui a tots els castells. Vale, quarts a la feina, vinga, som-hi. Anem-ho parant això. Vinga. Ho porten molt bé, Molt segur. Sí, sí. Vinga, aquests dosos. Tancadet, però ho porten molt bé, molt bé. No s'han desfigurat cap casteller. Vinga, anem a treballar. Entrant ja al poble de... Si van així, doncs no tindran cap problema. Ens està recordant molt a la seguretat del 3 de 8, Sí, ho porten molt maco, molt bé. Dosos col·locats. Bueno, no s'han desfigurat els 4 segons, encara paguen força bé com han començat. El pis de ter està treballant molt bé. I inclús així pis per pis va molt bé. La cotxadora col·locada a punt de coronar-se
Aquest 4-8, 4-8 carregat. Molt maco, no estan petint. Cap casteller peteix. Tenen un 4-8 molt maco, Molt segur, Jo diria que estan molt i molt bé els castellers de Terrassa, Estan en un moment molt bo. Ja no. Surt ja la canalla, que s'ha deixat descarregat. Això ja lo tenen. Molt maco, poden estar content avui. Li ha sortit tot molt rodó i maco, són els castells que han fet. I llàstima del 2-8, que haguessin pogut arribar més lluny d'on han arribat. Sí, i això poder la confiança. Poder quan tinguin una mica més confiança en ells mateixos. Més experiència, sobretot en un castell en folre, que era el primer que feien. Clar, l'experiència que també influeix bastant. Però bueno, no cal que se preocupin perquè lo tenen i és un castell que enguany jo crec que lo descarregaran sense cap problema. Els castellers de Terrassa, magnífica la seva actuació en aquesta diada de la Festa Major. La millor de la seva diada. Aquí poden veure el cap de colla, Carles Vistué, aplaudint. Poden veure com té la camisa estripada, i és que avui ha treballat de valent, insistim, un cap de colla que ha pujat als 3 castells. I celebrant aquest èxit a la plaça. Ara voldria, encara estem en l'antena, voldria saludar los xiquets d'Alcover, que estan ben lluny de casa, no? Estan en terres estrangeres, estan a on estan? A Brussel·les. A Brussel·les, per allà, no? I mentre veiem els castellers de Terrassa coronant aquest 4-8 en què han tancat la seva actuació. Maco, Aquí la canalla, part fonamental en aquests castellers. Està molt bé també la canalla. Estan bé, bé. Passa molt fineta, molt maca, saluda. Aquí com se veu. El saludar que així tal com ara es veu, que saluda con la mà esquerra. No m'he fixat. De Terrassa es poden veure a la seva esquerra un pilar de 5 que estan fent ja davant del balcó de l'Ajuntament, on segurament no, segur del tot, arreplegaran l'enxaneta. Joan Romero, una diada que ha sortit gairebé pintada com es preveia. I funcionant. I que duri aquest bon moment de les colles castelleres. Ha estat tot des del Raval de Montserrat. Ha estat la diada de la Festa Major de Terrassa. Joan Romero, moltes gràcies per la teva col·laboració. A l'Artrus. I a vostès moltes gràcies per la seva atenció. Molt bona tarda.